estat venir per convidar-me a mi? Luiset, Luiset, que és petit, és petitet. Jo no quiero tocarla. Tocar? Ah, la poma sí, no? Vale, pues la poma. Quiero un palo. La poma per tu també, que potser la mama te l'ha posat de posta. Quiero una palo. Quiero una piedra. Yo quiero... Si me la trec, fa l'aire d'aquest que... Un esto. Fluixet, vale? Vols agafar? Si mon pare s'ho muntés una mica... Però posa les mans, no les veus, eh?